Els Mossos d'Esquadra han detingut una dona en un dispositiu realitzat aquest dimarts al matí al carrer del Retir d'Igualada. Els agents han escorcollat dos pisos del mateix immoble on hi han trobat un total de 1.003 plantes de marihuana i capses amb cabdells preparats. En l'operació s'ha detingut una dona de 24 anys i veïna d'Igualada, a qui s'acusa d'un presumpte delicte contra la salut pública i de defraudació de fluid elèctric, ja que la llum dels dos pisos estava punxada. La detinguda es troba ja a disposició del jutjat d'Igualada.